de bona nit. Eh, per nosaltres és un plaer estar en aquesta en esta taula redona, eh, explicant eh, sobre les diferents visions de feminisme que hi ha, perquè ara que estem a prop del 8 de març, aquest 8 de març del 2011, és un 8 de març molt especial perquè es compleixen 100 anys des de que la Clara Setskins va proposar celebrar aquest dia com el Dia Internacional de la Dona. Doncs eh, en aquesta taula redona tenim diferents visions de com és el feminisme, com es viu el feminisme acá a Barcelona i anirem preguntant una a una a les companyes que, que esteu aquí, com és la seva visió del feminisme. Vam començar amb la, amb la Sandra i si vols tu mateixa presentar on vens i com veus el feminisme i quines són les idees que tu veus que són més importants, sí, endavant. Estan, Estan certs? Sí. Bona sí. eh, nit, Sandra Esquerra, vinc de Revolta Global Esquerra Anticapitalista de la Comissió de Feminisme i... I bueno, per mi el feminisme és, és una forma de vida, eh, en tant que una manera que tries de, de veure el món i de viure la teva vida, relacionar-te amb els i les que t'envolten. Eh, també és un punt de no retorn, trobo que un cop comença a escarbar en, bueno, com ens afecta a les dones eh, tot el que ens envolta i aquesta societat patriarcal, doncs com que diguem que ja no pots tornar enrere a veure les coses d'una altra manera, no? També per mi el feminisme és impossible entendre, el, gent, o sigui, veure, veure el món en com ens afecta el patriarcat a les dones en tant que dones, és impossible veure de manera aïllada com ens afecta el capitalisme en tant que persones o dones treballadores, en com ens afecten les relacions eh, entre països i la xenofòbia eh, i com afecta a companyes i a companys. És impossible entendre sense com se'ns imposa una opció sexual i una identitat molt determinada. Jo crec que el feminisme ensenya els moviments socials que, que hem d'utilitzar diferents mirades no? i que no podem parlar només eh, doncs, de classe obrera o de, sinó que hem de, hem de ser capaces de, de fer-les eh, de fer convergir totes les mirades. No? Eh, trobo que hi ha moltes maneres i molts espais des on, des on, ser feminista i fer feminisme a la nostra vida quotidiana, eh, a la nostra feina. Eh, trobo que els espais de dones són fonamentals i són claus per, per a nosaltres dones eh, diguem créixer i estar plegades primer com a dones per convertir les experiències, per créixer com subjectes polítics, per empoderar-nos i també penso que el feminisme té un lloc molt important amb els espais mixtes, Eh, en què tant homes com dones hem d'assumir la responsabilitat de, de, de visibilitzar l'opressió de les dones. Crec que el feminisme en el context actual, eh, en, un, en el context de crisi, és també és molt rellevant perquè s'ha parlat molt de la crisi des del punt de vista feminista, eh, dels banquers i de les èlits econòmiques i polítiques, també s'ha parlat des del punt de vista dels sindicats, sobretot els majoritaris, però falta molt la veu de les dones, no? Vull dir, com ens afecta aquesta reforma a les pensions, com ens afecta la reforma laboral, quins tipus de polítiques s'han fet i realment estan pensades per nosaltres, no? I malgrat que no acceptem ni la crisi ni les polítiques, hem de seguir empenyent per visibilitzar com ens afecten eh, aquestes estructures i aquestes dinàmiques econòmiques a nosaltres, no? Que no, no tots som iguals i hi ha diferents realitats amb el mercat laboral. No? I també fora del mercat laboral, les dones que no accedeixen al mercat laboral o perquè no tenen opció, no se les permet, perquè no tenen dret a treballar, perquè eh, eh, són migrades, eh, perquè estan treballant a la llar amb una feina no reconeguda, llavors també visibilitzar què passa amb la crisi, no? I també visibilitzar en aquest context de centenari, no? eh, visibilitzar les companyes veteranes i doncs, la feina que i la lluita que s'està donant a terme doncs, des dels anys 70, no? Diguem, la generació entre la nostra, no? i el que s'ha aconseguit gràcies a ella, i som d'aquestes lluites anteriors i ens hem beneficiat gràcies a les victòries tant legals, com econòmiques, com ideològiques de discurs, però també està alerta de que moltes vegades pot semblar que la feina ja està feta. No? jo crec que també aquest 8 de març hem d'aprofitar per les generacions més joves de dones diuen, bueno, s'ha aconseguit fins aquí, tenim més accés al mercat laboral, eh, a la universitat, a la formació en general, a l'espai públic, però, però realment hem acabat amb la lluita i hem acabat de recórrer el camí. No? Jo crec que les noves generacions de dones i de dones feministes tenim nous reptes, potser eh, som la primera generació que estem fins i tot millor formades que els nostres companys, els, eh, diguem, els, els homòlegs masculins, però també ens trobem amb que tot el tema de conciliació, en què hem de ser ara super, treballadores, super dones a la llar, moltes dones de la nostra edat eh, no es poden permetre ser mares perquè és impossible eh, respondre a tots els espais de la teva vida, no? Eh, doncs això com conciliar maternitat amb ser treballadora, amb ser lesbiana, amb estar sola, no? Amb l'opció que fem de nos models de família i, i bueno, que, bueno, que s'ha recorregut molt de canvi però que, que la lluita continua i evidentment el, la setmana que ve es veurà. No? Sí, continuem. Continuem amb l'Anji de En Lluita. Hola, sí, eh, bueno, jo soc, soc, soc d'En Lluita i bueno, la nostra organització és una organització marxista revolucionària, llavors nosaltres entenem eh, i analitzem la pressió de la dona dins d'aquesta perspectiva marxista i, eh, i entenem també que, que la pressió sorgeix quan, quan va néixer la societat de classes i, i l'acumulació del capital. Llavors, això què significa? No? Que pot semblar molt teòric. Això significa que el nostre sistema econòmic i polític actual Té, eh, que és el capitalisme té una sèrie d'objectius no específics de per què oprimir eh, a la dona no? i llavors eh, per nosaltres eh, hi ha dos objectius que estan, que estan clars que, que són per una banda a separar la classe treballadora a establir obstacles perquè la classe de, treballadora eh, no lluiti conjuntament eh, contra l'explotació de, del capitalisme i l'altra banda, l'altre objectiu seria uh, estalviar-se molts diners, no? perquè bueno, com ha comentat la Sandra, uh, són les dones les, que, les que es carreguen tota la feina de cures de la gent gran, de, dels nens, de la nostra societat i amb, amb aquesta feina uh, el capitalisme s'estalvia molts diners. No? I bueno, a més, a més d'això, Uh, les dones patim més precarietat i uh, tenim pitjors condicions laborals que, que els homes i amb això el capitalisme també uh, està guanyant. No? Uh, llavors són aquests dos objectius que jo crec que, que s'han d'evitar, de que, que, que el capitalisme té, no? que són trencar la unitat i, i estalviar-se aquests diners. Um, llavors, quina és la nostra postura davant d'aquesta situació? No? Com, com pensem nosaltres que podem acabar amb l'opressió de la dona? Doncs, nosaltres som una organització mixta i defensem la lluita conjunta de, dels homes i dones treballadors. Um, i, um, no esperem, o sigui, no volem esperar que el capitalisme com a estructura econòmica caigui i després doncs, lluitem per les dones, sinó que pensem que és una lluita paral·lela, que hem de fer les dues coses a la mateixa vegada perquè van agafades de la mà no? les, les, dues, les dues lluites i, eh, i per això no pensem que hàgim de tenir una revolució social i que el capitalisme eh, es destrueixi per, per lluitar contra l'opressió, no? sinó que hem de lluitar contra l'opressió de la dona avui Um, i, i bueno, tot, durant tot el dia no? i durant eh, tota la nostra vida. No? Um, llavors la, la lluita jo crec que es pot separar en dos, eh, com en dos camps molt bueno, diferenciats però que van també molt lligats. No? Un és l'àmbit de les idees, no? de com el capitalisme intenta fer-nos pensar que les dones som diferents Uh, diferents negativament, o sigui que són passives, que no lluitem, que no sortim al carrer, que el nostre lloc és uh, la nostra casa no? i la nostra família, l'àmbit aquest privat, el que ens volen uh, tancar i després eh, també crec que és molt important la lluita a l'àmbit material, no? eh, uh, material em vol, vull referir a l'àmbit del treball, uh, la lluita als sindicats, crec que és molt important que les dones estiguin participant uh, als sindicats o a les assemblees, als, a les organitzacions creades des de l'abast, des, de, des dels moviments socials. No? I, um, Bueno, aquesta és una, eh, una mica la nostra visió des, de, visió des del marxisme revolucionari i jo crec que tot això que pot això semblar una mica uh, teòric o abstract s'aplica molt eh, uh, quan treballem a les campanyes com, com són el 8 de març, no? on, on veiem ara amb el context de, de crisi que és fonamental la lluita contra la pressió de la dona perquè ja partim d'una situació de precarietat Uh, pitjor que la, que la dels homes i encara uh, s'està empitjorant amb el tema de la reforma laboral, la reforma de les pensions i també veiem que hi ha un retrocés ideològic molt important en tot el tema dels, dels drets socials de les dones, no? tot el tema de l'alliberament sexual, per exemple, també eh, hi ha hagut un retrocés. Llavors, totes aquestes idees s'apliquen a la pràctica participant en espais com aquests. Eh, continuem amb, eh Sylvaine, ay, em costa una amiga no, no francesa. Eh és una és una dona que que ha treballat molt en en el, en, en diversos àmbits i ara ve a, bueno, està treballant en les associacions de veïns, però també té molta història que explicar, així que deixem-la paraula. Bueno, eso es la ventaja de la edad, de tener muchas coses que contar, ¿no? Pero no, no, no voy a fastigar uh, eh, la, el, lo que, que he pogut fer. Jo, des dels yo desde 70 Eh, estic, soc femi... jo, jo, jo puc dir que des del naixement sóc feminista, perquè els meus pares esperaven un, un nen i, va, i va, ser, va, sortir, va sortir una, una nena. I des del, des del primer dia hi havia aquesta injustícia i aquesta vida marcada ja per el fet que havia nascut nena. No? Jo, eh, jo sóc feminista, Um, Perè uh, a partir del moment que te tomaro consciéncia de las desigualtats e de las injustícias,pensò que el feminisma es un projèca emancipador. no només per a les dones, però per a tota la, la, la humanitat. No? Perquè la, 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 el patriarcat que s'ha instal·lat eh, amb, i que es conjuga amb el capitalisme eh, crea mo, molts problemes en, en, la societat actual. I paguem, paguem el preu fort les dones de, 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 de les conseqüències d'aquesta eh, conjugació entre la, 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 barbari, la, la barbaria, la barbaritat capitalista i eh, patriarcal, no? El poder dels homes eh sobre nosaltres. Hi aquest proc... eh com? Jo treballo en el moviment veïnal actualment, eh, a la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona, en la propera assemblea proposaré que hi hagi les veïnes perquè no y, no hi són, és fa, eh? e perquè i traou eh, concretament m'interessa El travail sobre justament justament la, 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 la pobresa a, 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 a la base la falta d'equipament de com afectar a, a, a la crisi actual a la, la poblacion femenina però non solament... Eh, perquè hi ha crisi, perquè actualment la crisi ha existit sempre. Aquí a Espanya eh, les vocalies de dones tenen una llarga història de 40 anys, han participat a la, la transició i gràcies al treball de les dones en, en tots els barris de Barcelona eh, s'ha assolit moltes coses per a les dones. I el problema que pot haver ara amb la crisi és es que tot el que s'ha aconseguit, tot el que s'ha aconseguit a nivell de drets eh ja podem començar a comptar en, enrere. no? La la pobresa té nom de dones, la pobresa ha començat a tenir eh, nom de dones en la nostra ciutat. Eh la hi ha ja, ja un un les desigualtats se noten eh Beno, perquè lo que han contat la la abans sobre les retallades de pensions se veuen en los variós lo que que ha a nivell de las la las sobre las dones grans, sobre las famílies que tenen persones discapacitades, sobre las joves que no tenen feina, sobre el fet que ja la la la, la dones que hi ha moltes que volien viure soles, ara estan condenades a viure amb... Um, Muchas vagadas a mal maltratador, a eh, la crisis, la violencia, eh, eh, de, no la violencia eh, que mata, pero la violencia cotidiana eh, sí. aumenta. Eh. Eh, y lo que podría acabar en la, la cuestión: una, un, el 8 de marzo es el Día Internacional de las Donas. I el De internacional il pensaré a las compaghis d'Egipte, de la lasaghiias deíbias, las donas d'Algéria, lass don que actualment libran una de Tua d'Alèria de d'Egipte, de, de que llevan un, una lita formidable per la liberación de todas, con os ampo sensbel.